Jo sóc la primera que arribo de la redacció del Dia, arribo a 4:45 i, com qui diu, sóc la responsable d'engegar la màquina, no? Preparo tot el que és el material de l'informatiu de les 7 i de les 8, m'encarrego de revisar les notícies, veure quina és l'última hora i m'encarrego també de veure quina és la previsió per la jornada, que és el que serà notícia en el dia que comença. A partir d'aquí, bàsicament, és repartir la feina entre els redactors d'aquest informatiu i bé, que tothom tingui les seves peces i les seves notícies i sigui responsable del que els toca fer. Bon dia. Bon dia. Què tal, també? Arribo aquí cap a les 5, ja hi ha una persona que és la coordinadora a la part informativa del programa, la Vanessa Raja, que ho ha deixat tot preparat, també de forma coordinada amb els serveis informatius el dia anterior, que fa un full de ruta amb totes aquelles informacions que ens sembla que seran els referents durant la jornada que comença. A partir d'aquí discutim poc, perquè habitualment compartim bastant el mateix criteri, però hi pot haver alguna qüestió de matís a l'hora d'encapçalar per una banda o treure punt a una altra cosa. Busquem la possibilitat de fer entrevistes, d'anar una mica més enllà del que diuen les fonts oficials o oficioses i buscar també aquell altre contrapunt que pugui completar la informació i a partir d'aquí anar farcint el programa de contingut sobre la marxa, perquè de vegades vas veient les coses a mesura que la informació va evolucionant. Pots posar una mica el volum? Bon dia, són les 7. El dia, amb Jordi Duran. Realitat informativa corresponent a aquestes primeres hores del dijous 17 de març 2011. Nord-est del Japó. La xifra oficial de morts ja passa dels 5.000. I les autoritats tenen constància de més de 8.000 desapareguts. 100.000 militars continuen buscant supervivents entre les runes 6 dies després del terratrèmol que va devastar el nord-est del Japó. La magnitud de la tragèdia ha provocat que per primera vegada en 22 anys l'emperador del Japó hagi dirigit... Què es pensa que escoltarà aquí? No. Oye, hoy me voy a... Oye, vamos a poner una pictura de esto. Va. Cada dia passa de dues. Va, comencem la tertúlia, la del dia, evidentment, de quin altre programa, si no, no tindria cap sentit fer una tertúlia que no correspongués a aquest programa que s'emet cada dia a la sintonia de Com Ràdio entre les 7 del matí i les 2 de la tarda. Una persona que ja hem vist 2 minuts per 2:15, hem de fer una aturada, de seguida tornem amb la presència del president d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Joan Puigcercós. Hem de parlar d'aquesta fotografia de la maneta, conjuntament amb una candidatura. Senyor Joan Puigcercós, bon dia. Molt bon dia. El president d'Esquerra Republicana de Catalunya, escolti'm, deu estar content avui, satisfet. M'ho diu pel corredor mediterrani. Exactament. Espanya que trenca amb l'estructura radial, tots sortint i arribant a Madrid, del quilòmetre zero, deia el senyor Blanco, entusiasmadíssim. I vostès també, no? A mi això és històric. La feina de presentar un programa d'aquestes característiques és bastant estressant i a més estàs passant d'un tema a un altre sense solució de continuïtat i jo toco 4 notes, 4 acords, amb tríades per relaxar-me entre entrevista i entrevista quan hi ha el butlletí de notícies. És un gran disc, aquest 10 milles per veure una bona armadura. En parlem i els escoltem a partir de les 11, a partir d'ara mateix. Les notícies i els Manel al dia. Escolteu una cosa, qualsevol de vosaltres, és normal, això últimament, suposo que us hi esteu acostumant o un no s'hi acaba d'acostumar mai, el fet de treure un primer disc que és molt reconegut, sobretot a nivell de crítica, i a partir d'aquí el boca a orella... Doncs quan vulgueu, són els Manel en directe al Dia a la Com. Que no només està bé el disc, sinó que els vostres directes estan també a la... Escolteu la cançó del soldadet que a través d'un ull de bou veu que volen uns falciots
I no és que hi entengui molt el soldadet, però que volin els falciots deurà voler dir que la terra és a prop. I tan a prop deu ser que baixa el capità, intenta no semblar nerviós mentre acaba la instrucció. Doncs mira, d'aquí 5 minuts acaba el programa. Nosaltres ja hem anat avançant continguts per demà. Ara, abans que acabi, com que avui és dijous, farem el concurs de cinema. Estem recollint trucades i correus ara mateix. I a les 12:03, tan bon punt que hem anat al lavabo i descansar una mica del directe, doncs ens reunirem tot l'equip aquí al costat, a la sala d'aquí al costat, i repassarem tots els continguts que farem sobretot demà i també les gestions que tenim pendents per altres dies de la setmana. Ara continua el dia amb l'Albert Vito. Adéu. Adéu. GOM Ràdio. Notícies.